Avui et presentem a Tupludi els cotxes de pedals Berg Buddy, una opció ideal per a nens i nenes d'entre 3 i 8 anys, o amb una alçada d'entre 100 i 130 centímetres. Aquests vehicles compten amb pinyó lliure amb sistema BFR, exclusiu de Berg. Això significa que els pedals no giren quan el kart va en marxa si no estàs pedalant. Es frena pedalant cap enrere i, a més, permet anar marxa enrere de manera molt senzilla. Una conducció més còmoda, segura i divertida. Porten rodes amb pneumàtics reals, la qual cosa millora l'adherència i el confort en conduir. Alguns models tenen pneumàtics llisos, ideals per a asfalt o superfícies dures, i d'altres tenen pneumàtics amb més dibuix, perfectes per a camins de terra. El seient és ergonòmic i regulable per adaptar-se al creixement del nen. També inclouen eix oscil·lant per a una major estabilitat. Als Berg Buddy se'ls pot afegir una gran varietat d'accessoris. Descobreix tots els models i accessoris disponibles a la nostra web i no et perdis els vídeos dels altres cotxes de pedals Berg.